Eren les 10 del matí, hora prevista per l'inici del ple, i una trentena de manifestants es concentraven a les portes del Consell d'Eivissa, entre ells vedraners indignats. És que m'han fet quasi fer llàgrimes, perquè eren molt polidores, eren molt bones, no feien mal aquestes cabres. Els crits se sentien a través del vidre de la sala. Assassins i dimissió eren les consignes més repetides. Que más me molesta, por no decir un insulto, es que yo les voté. Se supone que son de izquierda, que es con el pueblo, que escuchan al pueblo y no nos escuchan. Me indigna. Mentrestant, al ple, l'equip de govern votava en contra de la moció presentada pel Partit Popular en què es demanava la dimissió de la directora general d'Espais Naturals, Caterina Mengual, pels mètodes emprats per eliminar les cabres i l'actuació del conseller de Medi Ambient, Vicenç Vidal. Un conseller que s'ha atrevit a tractar de bàrbars en els eivissencs, no és bàrbar matar les cabres a tirs com ho han fet i deixar els cadàvers allà damunt. I clar que ens afecta, però això no vol dir que vostès s'hagin desumat el carro de forma oportunista quan mai els han sentit defensar aquí els animals. Miquel Baricat, que no ha intervingut en tota la sessió, ha rebut els manifestants un cop finalitzat el ple per atendre les protestes.